Sallent suma al calendari un nou cicle de sopars-concerts per aquest estiu. Es faran al Castell de Sallent durant el mes de juliol. Els sopars s'iniciaran el dia 1 amb un concert d'havaneres i s'allargaran durant tot el mes amb diferents estils musicals. La presentació que va tenir lloc al Castell de Sallent va exposar el nou cicle de sopars-concerts juntament amb la pàgina web que l'acompanya i des d'on es podrà fer la reserva prèvia dels mateixos. Aquest cicle vol oferir un producte de qualitat musical i gastronòmica, a més de fer èmfasi del patrimoni arquitectònic de la vila, situant així Sallent al mapa. El que es pretén aconseguir amb aquest cicle de concerts és, un, posicionar el castell, posar Sallent al mapa, perquè d'aquesta manera fer un cicle de concerts obert a 150 persones cada setmana que es puguin venir de Sallent, però especialment d'arreu de la comarca o de fora de la comarca, el que pretenem és això, que la gent vingui, que conegui aquest element patrimonial del nostre municipi, que posin Sallent mentalment en el seu mapa d'esdeveniments d'estiu, però també el que hem de fer és veure que quan es proposa alguna cosa entre entitats, l'Ajuntament, tots plegats remant en la mateixa direcció, treballem en positiu per poder aconseguir promocionar el municipi i sentir-nos orgullosos de les nostres coses. Una iniciativa de la 36ena amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sallent, que també ha comptat amb la participació de mitja dotzena d'esponsors que han fet possible tirar endavant el projecte de manera autosuficient. Jo diria que és de l'Ajuntament, amb el Departament de Cultura, els serveis territorials de la Catalunya Central. La 36ena, evidentment, som els impulsors, però quan els vam plantejar la idea aquesta, els hi va encantar, s'hi van sumar d'una manera molt clara i a més també gràcies a uns col·laboradors econòmics que han fet possible que el preu del sopar sigui 20 euros amb el concert inclòs. Aquests sopars-concerts pretenen ser un punt de referència cultural pel mòdic preu de 20 euros en una localització idíl·lica, el que és l'anomenat Castell de Sallent, l'ermita romànica rodona més gran de Catalunya. Per aquesta raó s'ha plantejat a la pàgina web castellsallent.com, que serà des d'on es podrà consultar la programació, fer la compra de tiquets, consultar com arribar-hi i tenir tota la informació referent a aquests cicles.